Molt bé. El primer punt de l'ordre del dia seria l'aprovació de les actes de les sessions de 28 d'octubre, 8 de novembre, 25 de novembre, de 9 de desembre, 27 de gener, 24 de febrer i 31 de març. I així ja estem al dia. Unió Independent d'Artà? Res a dir. Partit Popular? Aprovades totes. Res a dir. Unanimitat. Que per cert, Sí, s'ha copiat. Sí, ho tenia en compte demà. Supergràcies. El segon punt de l'ordre del dia, expedient 2025-1442, aprovació, si s'escau, de la proposta de denegació de sol·licitud de compatibilitat de personal al servei de l'administració pública. Bé, una treballadora de l'Ajuntament d'Artà que té el lloc de feina de monitora de temps lliure, 20 hores setmanals, sol·licita compatibilitzar aquest càrrec amb una altra feina en un col·legi amb una jornada d'un 30,40%. Hi ha una obligació legal dels treballadors que quan un treballador públic té una altra activitat privada ha de sol·licitar la compatibilitat en un termini de 10 dies després de la presa de possessió, com bé ha fet aquest treballador o treballadora. Hi ha la normativa que s'aplica a la llei 53 de 1984 d'incompatibilitat del personal al servei de les administracions públiques en el seu article 1.3, 1.1, 11 i 12, article 16 i article 16.4. També hi ha el Real Decret Legislatiu 781 de 1986 i el Real Decret 20-2012, que permet que els funcionaris puguin sol·licitar la reducció del complement específic per ajustar-se al límit del 30% i així obtenir la compatibilitat. També, encara que inicialment es va pensar per funcionaris estatals a 1 i a 2, la jurisprudència, sentència Tribunal del Suprem de 26 d'abril del 2021, amplia aquesta possibilitat als funcionaris locals. Així, en aquest cas concret, s'han fet els càlculs i s'ha constatat que les retribucions complementàries d'aquesta treballadora superen el 30% del seu base. Per això no es pot autoritzar la compatibilitat en les condicions actuals. No obstant, si ella sol·licita reduir voluntàriament el complement específic, podrà adaptar-se als límits legals d'aconseguir la compatibilitat. Per això proposam que el ple acordi els següents acords. Primer, que el ple de la corporació desestimi la petició de compatibilitat efectuada per la sol·licitant per superar les seves retribucions complementàries al 30% de les seves retribucions bàsiques. Segon, que no obstant l'anterior, al no concórrer cap circumstància prevista a l'article 10, 11, 12 i 13 de la llei 53 del 84, l'Ajuntament d'Artà, a petició de l'interessada, podria reduir la retribució complementària fins a situar-la en el límit del 30%, a fi de fer possible el reconeixement de compatibilitat per l'exercici d'una segona activitat. I tercer, donar trasllat a la persona interessada de la decisió que el seu cas adopti el ple i concedir-li un termini de 10 dies hàbils perquè manifesti si opta per reduir les seves retribucions complementàries fins al límit assenyalat anteriorment o si, pel contrari, opta per renunciar a un dels dos llocs de treball havent de donar trasllat de la seva opció a aquesta administració mitjançant el registre d'entrada. Unió Independent d'Artà? Nosaltres veiem que sí, que això realment és una normativa que hi ha, i ella ha pogut, ha avisat, mentre se troba també amb aquesta doble, i senzillament que ella adopti la millor per ella, no? Nosaltres hi votarem a favor. Partit Popular? Mort i venir que votem a favor. D'acord. Molt bé. Vots? Vots a favor? Unanimitat. El tercer punt de l'ordre del dia, expedient 2025-1892, aprovació inicial, si s'escau, de la modificació del reglament dels serveis de proveïment d'aigua potable i de clavegueram. Després de les comissions informatives que van tenir lloc, vàrem tornar a revisar el document que vos havíem passat i vàrem incloure alguns aspectes que poden ajudar a tenir un document més complet. Aquest document vos el vaig remetre a tots els portaveus i vos vaig explicar els canvis que hi ha respecte al document inicial que va presentar la comissió informativa. Aquest és el document, per tant, que duim a aprovar. Tal com hem anat fent durant aquests darrers plenaris, ens hem anat adaptant als nous escenaris de sequera que s'estan donant arreu de tota Mallorca i que suposadament seguiran. Donat que la situació actual és de prealerta de sequera, creiem oportú adoptar l'actual reglament d'aigua que tenim vigent des de l'any 2019 a aquests nous escenaris de sequera.
El que es pretén amb aquesta adaptació és bàsicament fixar el consum màxims per persona o plaça turística de litres d'aigua que es pot consumir en un dia. Per aquest consum agafant com a referència el pla hidrològic que actualment està en vigor i que marca que en un estat de normalitat són 250 litres per persona dia. A partir d'aquí el que hem fet és un prorrateig d'aquest consum en funció de si l'estat de prealerta, si l'estat de sequera marca un estat de prealerta, un estat d'alerta o un estat d'emergència. També s'especifiquen les conseqüències que s'imposaran en cas que hi hagi un consum superior a aquestes quantitats. Per això proposam al Ple Municipal que acordi els següents acords. Primer, aprovar inicialment la modificació del reglament del Servei de Proveïment d'Aigua Potable i de Clavegueram d'acord amb les modificacions que es detallen a continuació. 1. Modificar l'article 46 de causa de suspensió en els següents termes. Allà on diu per abusar del subministrament concertat i consumir cabals desproporcionats a l'activitat usual de la persona abonada sense causa justificada, en temes generals es considera consum excessiu aquell que supera el que estableix l'ordenança fiscal de l'any corresponent. Ha de dir, C, per abusar del subministrament concertat i consumir en excés cabals desproporcionats a l'activitat usual de la persona abonada sense causa justificada durant 3 mesos consecutius. Es considerarà consum excessiu el que superi els 250 litres persona o plaça turística dia que marca l'actual pla hidrològic de les Illes Balears o allò previst a l'article 56.2.L i 56.3.F per persona o plaça turística i dia segons l'estat de sequera. 2. Modificar l'article 47 de procediment de suspensió en els següents termes allà on diu el prestador del servei ha de comunicar de manera fehacient a la persona abonada que exigeix que existeix l'incompliment de l'obligació que es tracti i li ha d'aconseguir un termini d'al·legació de 15 dies. Ha de dir, el prestador de serveis ha de comunicar de manera fehacient a la persona abonada una proposta de resolució que justifiqui l'existència d'un incompliment de l'obligació que es tracti i li ha de concedir un tràmit d'audiència previ de 10 dies. 3. Modificar l'article 54 de mesures cautelars en els següents termes. Allà on diu, com a mesura cautelar i amb independència de la instrucció de l'expedient sancionador corresponent, l'Ajuntament pot resoldre de forma immediata suspendre provisionalment el subministrament de conformitat amb l'article 38, en el cas en què no s'aboni puntualment l'import del rebuig i sempre que s'hagi comunicat a la persona abonada aquesta circumstància i se li hagi requerit l'abonament de les quotes pendents en un termini de 10 dies, advertint que la falta de resposta implica l'acceptació d'aquestes quotes pendents. Ha de dir, com a mesura cautelar i amb independència de la instrucció de l'expedient sancionador corresponent, l'Ajuntament pot resoldre de forma immediata suspendre provisionalment el subministrament de conformitat amb l'article 46. 2. Es produirà la suspensió del subministrament en el cas en què no s'aboni puntualment l'import del rebuig i sempre que s'hagi comunicat a la persona abonada aquesta circumstància i se li hagi requerit l'abonament de les quotes pendents en un termini de 10 dies, advertint-la que la causa de la resposta implica l'acceptació de les quotes pendents. 3. En el cas especificats a l'article 46.2.c, l'Ajuntament podrà instal·lar qualsevol dispositiu de limitació de cabdal o pressió durant un termini màxim de 3 mesos o fins que l'abonat justifiqui l'adopció de mesures que garanteixin un menor consum d'aigua. 4. Afegir a l'article 56.1 d'infraccions en els següents termes. H. Consumir en un escenari declarat de prealerta de sequera una mateixa persona abonada aigua en excés, la qual cosa implica superar la xifra de 188 litres per persona o plaça turística i dia sense causa justificada. 5. Modificar l'article 56.2.L d'infraccions en els següents termes. Allà on diu consumir una mateixa persona abonada aigua en excés, la qual cosa implica triplicar la mitjana de consum per al mateix període corresponent als darrers 3 anys, ha de dir consumir en escenari declarat d'alerta per sequera una mateixa persona abonada aigua en excés, la qual cosa implica superar la xifra de 126 litres per persona o plaça turística i dia sense causa justificada. 6. Afegir l'article 56.3 d'infraccions en els següents termes. F. Consumir en escenari declarat d'emergència de sequera una mateixa persona abonada aigua en excés, la qual cosa implica superar la xifra de 100 litres per persona o plaça turística i dia sense causa justificada.
Segon, sotmetre la modificació del reglament del servei de proveïment d'aigua potable i de clavegram a un període d'informació pública de 30 dies mitjançant l'anunci publicat en el butlletí oficial de les Illes Balears i en el seu taler d'anuncis de la corporació, amb la finalitat que les persones legítimament interessades puguin examinar el contingut de la modificació i formular les al·legacions que estimin convenients. Finalitzat el termini d'informació pública, s'ha de resoldre les al·legacions presentades, s'ha d'adoptar l'acord definitiu que correspongui i s'ha d'aprovar la redacció definitiva del reglament. En el cas que no s'hagi presentat les al·legacions, l'acord provisional s'haurà d'emetre definitiu sense necessitat de cap acord exprés. L'acord definitiu i el text íntegre de la modificació del reglament s'ha de publicar en el BOIP sense que entri en vigor fins que s'hagi duit a terme aquesta publicació. Així mateix, aquest acord d'aprovació definitiva s'ha de notificar a les persones interessades que hagin de presentar al·legacions. Tercer, concedir audiència prèvia a totes les associacions veïnals i de defensa de les persones consumidores i usuàries establertes en el seu àmbit territorial que estiguin inscrites en el registre municipal d'associacions veïnals i que el seu fi tingui relació directa amb l'objecte de disposició. En poques paraules, i perquè evidentment el text és una mica dens, el que s'ha intentat és que a través del reglament d'aigua poguéssim intervenir quan els estadis estan declarats en un estat de sequera, en un estat de normalitat, en un estat de prealerta, com estem ara, en un estat d'alerta i un estat d'emergència. El que s'han assimilat són les faltes lleus a un estat de prealerta, les faltes greus a un estat d'alerta i les faltes molt greus a un estat d'emergència. I el que també s'ha posat és la possibilitat d'instal·lar uns dispositius que el que facin és minvar el cabal d'aigua que entri dins un habitatge, perquè al cap i a la fi també no és objectiu d'aquest reglament recaptar dos béns, sinó que se faci un bon ús d'aquesta aigua. No? Ja vos vaig explicar que això és un reglament que evidentment l'haurem d'adaptar, perquè és del 19 i per sort o per desgràcia han passat algunes coses que han donat a llum a alguns reglaments i algunes modificacions que Catalunya ha fet algunes coses que són bastant interessants quan va tenir l'any passat aquest episodi de sequera. Per tant, un moment o l'altre el que farem és adaptar aquest reglament. Ara per ara el que intentem tenir unes eines que ens ajudin a fer front a un estadi de sequera amb les màximes garanties. Evidentment, això no lleva de les campanyes de conscienciació ciutadana que haurem d'anar fent. Unió Independent d'Ardà? Nosaltres veiem molt bé, veiem just totes aquestes modificacions, no hi tenim més a dir, hi votarem a favor, i el que tu dius, com que el reglament encara també s'ha d'adaptar, doncs perfecte. Ajudem-vos amb el que faci falta. Partit Popular? Nosaltres, com he dit antes, ens diuen i deim que ens estendrem en aquesta votació. Perfecte. I votam. Vots a favor? Abstencions? Cap vot en contra. A continuació, en el quart punt, tenim l'expedient 2025-1956, aprovació, si s'escau, de la moció que presenta el grup municipal PSIC-PSOE per a l'adhesió a la commemoració dels 50 anys de democràcia i llibertat a Espanya. El 15 de juny de 1977 va marcar una fita històrica en la història d'Espanya, la celebració de les primeres eleccions democràtiques després de més de 40 anys de dictadura. Aquestes eleccions van significar el retorn de la sobirania popular i van posar en marxa un procés de transformació política i institucional que culminaria en l'aprovació de la Constitució de 1978, la qual ha estat el pilar fonamental del nostre sistema democràtic durant les darreres 5 dècades. La mort de Francisco Franco el 20 de novembre de 1975 va ser el punt d'inflexió que va marcar l'inici de la transició espanyola, un procés caracteritzat per la col·laboració entre diferents forces polítiques i socials per establir un marc de convivència basat en la llibertat, la igualtat i la justícia social. La consolidació de la democràcia ha permès avanços significatius en drets i llibertats, així com el benestar de la ciutadania, gràcies a l'esforç de nombrosos col·lectius socials, institucions i individus compromesos amb els valors democràtics.
Tanmateix, a l'actualitat, la democràcia afronta desafiaments en diverses parts del món, incloent-hi signes de retrocés en alguns països occidentals. Això subratlla la importància de recordar i celebrar els èxits aconseguits, així com de transmetre a les noves generacions el valor de la democràcia i la necessitat de la seva defensa constant. En aquest context, el govern d'Espanya ha posat en marxa la iniciativa Espanya en llibertat, que commemora els 50 anys de la mort de Franco i els subseqüents procés de democratització. Aquesta commemoració busca reconèixer els avanços assolits, homenatjar aquells que els han fet possibles i reforçar el compromís amb els valors democràtics. Tal com ha expressat el president del govern, Pedro Sánchez, aquesta celebració no pertany a una ideologia política específica, sinó que apel·la a tots els demòcrates, destacant que recordar els anys foscos del franquisme i l'esforç col·lectiu per superar-los és fonamental per prevenir que aquest retrocés torni a ocórrer. És habitual que les nacions democràtiques celebrin els seus aniversaris prenent com a referència la data del final del règim autoritari anterior i l'inici del procés democratitzador, més que la celebració d'eleccions o l'aprovació de nous marcs constitucionals. Seguint aquesta pràctica, Espanya commemora aquest aniversari per posar en relleu la importància de viure en democràcia i la necessitat de preservar-la i enfortir-la contínuament. Per tot això, és essencial que des de les institucions més properes a la ciutadania, com som els ajuntaments i consells insulars, ensumem aquesta commemoració, promovent activitats que difonguin la importància de la democràcia, fomentin la participació ciutadana i reconeguin la tasca de tots aquells que han contribuït a construir l'Espanya lliure i democràtica que avui coneixem. Per tot això, el grup socialista d'Artà proposa al ple la següent moció. Acordar que l'Ajuntament d'Artà s'adhereixi a la commemoració dels 50 anys de democràcia a Espanya i instar el Parlament de les Illes Balears, el Govern de les Illes Balears i els Consells Insulars a fer el mateix, promovent activitats institucionals que posin en valor la importància de la democràcia i per la participació ciutadana. Acordar que l'Ajuntament d'Artà impulsi accions de difusió i sensibilització sobre la importància de la democràcia i instar el Parlament de les Illes Balears, el Govern de les Illes Balears i els Consells Insulars a fer-ho també, mitjançant xerrades, exposicions, debats i actes institucionals que destaquin el paper de la ciutadania en la construcció d'una societat més justa i igualitària. Acordar que l'Ajuntament d'Artà fomenti la memòria democràtica entre la població jove i instar el Parlament de les Illes Balears, el Govern de les Illes Balears i els Consells Insulars a promoure activitats educatives en col·laboració amb els centres escolars per explicar el procés de transició democràtica i la importància de la participació activa en la vida política i social. Acordar que l'Ajuntament d'Artà reconegui i homenatgi les persones i col·lectius que van contribuir a la consolidació democràtica i instar el Parlament de les Illes Balears, el Govern de les Illes Balears i els Consells Insulars a fer el mateix, especialment envers aquells que des de l'àmbit municipal i insular van treballar per la reconstrucció de les institucions democràtiques després de la dictadura i fer arribar aquests acords al Govern d'Espanya, al Parlament de les Illes Balears, al Govern de les Illes Balears i al Consell de Mallorca. Hi votarem a favor. Nosaltres també estem a favor d'aquesta moció. Pensam que és important reconèixer que hi ha hagut molt d'avanços en aquests 50 anys, que hi ha molta feina per fer encara, és evident que hi ha molta feina per fer i evitar coses que han passat i no tornin a passar. I estem d'acord en els punts que se diuen. De fet, tenim un artenenc, com va ser en Josep Melià Pericàs, que va ser una de les persones que va ajudar o va contribuir en aquesta consolidació, en aquest canvi de democràcia i, per tant, estem contents que això també se pugui reconèixer. Partit Popular. Bé, nosaltres mos han dit, i deien que mos estendrem, i mos han dit perquè 50 anys de democràcia, quan tots estàvem hasta evaporat aquí damunt, seria en el 2027. Ara, el que creiem que se commemora és els 50 anys de la mort d'en Franco. Nosaltres, d'aquest senyor, d'aquesta persona, o d'aquest dictador, hem parlat molt poc. No tenim per què venir a parlar, sabem el que va passar i el que no va passar, tant una part com l'altra, no només una part, tant una part com l'altra, i això és el que aquests 50 anys de democràcia. En el 2027 sí que farà 50 anys que se pot celebrar 50 anys de democràcia, però fins que no arribin els tants en el 2027 pensam que se celebren els 50 anys de la mort del dictador. Nosaltres mos abstenem. Votam. Vots a favor?
Abstencions? No hi ha cap vot en contra d'ell. A continuació, el 5è punt de l'ordre del dia seria donar informació de les resolucions dictades per la Batlia corresponents al mes de març i que abarquen des del decret número 207 fins al decret número 354. Són molts. No. 258 pàgines. Sí. Mos toquen altres començar les preguntes. Bé, no, estem a la... No. Llavors, si se passa al 6è punt de l'ordre del dia, solament tenim preguntes presentades pel Partit Popular. Sí, mos toquen altres. Molt bé. Bueno, aquí tenim, aquest mes presentam aquesta sèrie de peticions i la primera seria que el grup municipal en virtut de l'establert a la llei de bases de règim local, el Real Decret 2588/1986 de 28 de novembre i l'article 72 de la llei 20/2006 de 15 de desembre demana o sol·licita la relació de projectes presentats en el cas de que n'hi hagi a les convocatòries de fons europeus amb indicació del pressupost i objecte concret. Bé, vos he passat una relació on hi ha tots els projectes Next Generation que s'han anat fent. Els que estan en vermell, hi ha dos àmbits, projectes financiats que ja estan finalitzats i projectes que estan pendents d'acabar, que estan en procés. Els que estan en vermell és que les xifres poden ballar un poc encara. No per l'atorgament, però com que estem actualitzant els preus, antes de licitar-los poden canviar un poc. Per tant, aquí teniu la relació de tots els projectes Next Generation que han executat i que s'estan executant. Mos poden dir si les vidrieres croades del teatre i centrades del mercat cobert estan arreglades o, en cas contrari, quan s'arreglaran? Sí, les vidrieres del teatre estaran pràcticament totes arreglades i les del mercat cobert estem pendents de pressupost. En vista de que se fan tantes obres, tant a Artà com a la colònia de Sant Pere, mos han demanat quan se cobrirà el poliesportiu de la colònia de Sant Pere. No tenim previsió a curt plaç de cobrir-lo. També mos demanen veure quan pensen tenir arreglat la balustrada de la colonada de Navaldesa. Sí, la setmana passada vam estar en contacte amb una empresa que m'ho va de fer el marès i una vegada mos serveix quin el marès ho arreglarà. El Partit Popular d'Artà i la colònia han detectat el mal estat de les murades de Sant Salvador. Mos demanen quan hi posaran filigüe o esperaran que puguin caure. No tenc constància d'aquest mal estat. De totes formes, me digui quins són els jocs de les murades que estan en mal estat. Enviarem el tècnic municipal, faran la valoració i si de cada projecte. Mos demanen quan pensa llevar les batges de l'escalonada de Sant Salvador. En la setmana de Pasco se va fer una netejada de dalt a baix, tant de l'escalonada com a d'Albergues. El dimarts de la setmana de Pasco. Demanant que s'il·lumini en condicions el pàrquing de la Clota i en el mateix temps demanant de manera urgent que se faci una rampa de minusvàlids en el mateix pàrquing. Podem intentar millorar la il·luminació del pàrquing de la Clota. Pel que fa a la rampa, esperarem a acabar les obres per tal de veure quina solució donem. Mos poden dir si l'empresa adjudicatària de la recollida de fems i neteja viària ja té les màquines, les noves màquines? En té una part important, falta un camió i un parell de coses més, una màquina granadora, els tricicles elèctrics són aquí, han de solucionar els problemes d'enxufes, la màquina granadora està pendent de matricular, falta un camió, un recolector de 5 metres, però la majoria de coses ja estan aquí i esperen a final de maig tenir-les totes.
després que el govern balear gestiona Cala Estreta, Cala Mitjana i Cala Torta, mos poden dir que retirarà o s'endurà la basura als residus d'aquestes cales. Bueno, jo no I qui se'n cuidarà dels socorristes i qui les pagarà? Bé, jo no sé si el govern balear gestiona aquestes zones. El que sí ha sortit a premsa és que han comprat aquestes cales. També, de totes maneres, n'estem ben contents. De totes maneres, molt matem que la neteja de la platja i els socorristes seguiran tenint a càrrec de l'Ajuntament, i tenia per apuntar, la resposta era estem a l'espera de la reunió amb la directora general de Medi Natural i Gestió Forestal per tal de poder xerrar d'aquesta gestió, però t'he de dir que avui a la 1:30 m'han donat hora per la directora general. Ara no record quantes, perquè la m'han apuntat directament, però bé, aquest tema sortirà a la reunió que anirem. Molt bé. De totes maneres, també vull dir clarament que la gestió de les platges és potestat de l'Ajuntament, no crec que m'ho llevi. Ho intentarem, però bé. Més que la neteja, saber qui pagarà els socorristes. La gestió de les platges seguint de dir una competència, si no vaig errat, municipal, que mos puguin ajudar, no te preocupis que com que mos coneixeu ho anirem a demanar. Molt bé. Mos poden dir per quin motiu els clavegram a hivernals del carrer Ciutat i altres fan tanta olor? Sí, sabem que hi ha certes èpoques de l'any que fan més olor que les altres. Ara el que intentarem és averiguar un poc de què es tracta i omplirem el sifó d'aigua, com algunes vegades fem, i així el que fa és que l'olor no surt. Mos poden dir si aquest estiu s'hi pensen emprar les cares de Betlem per acampades o altres activitats. Bueno, la nostra intenció és d'intentar utilitzar aquestes cases de balanç, però també restar a l'espera de la xerrada amb la directora general, la qual la podem demostrar-la. Ok, fins aquí podem... Està aquí poder leer. Les comissions informatives mos informareu que una representació d'Artà a l'Eurotav a Tenerife se va desplaçar a l'Eurotava per diversos temes per explicar en què va consistir aquest viatge. I voldríem que diguéssiu en el poble, si és possible, com van anar aquestes actuacions, i també ens demanen qui les va patrocinar. Sí, bé, aquesta visita a l'Eurotava no va ser una visita, va ser que s'hi realitzava el Comitè de Coordinació Internacional de Xitas-Lou. L'Ajuntament d'Artà forma part de la ret de municipis per la qualitat de vida Xitas-Lou a Espanya des de març de 2021, un moviment sorgit a Itàlia l'any 1999 i que actualment es presenta a més de 100 municipis a tot el món. A Espanya són 12 municipis membres i Artà és l'únic municipi membre de les Illes Balears. I, a més, és un dels 4 municipis que també forma part de la Junta Directiva. Cada any es celebra el Comitè de Coordinació Internacional a un municipi membre i enguany es celebrava a Espanya, en concret el municipi canari de l'Eurotava. Des de la presidència de la Junta es demanà que per favor hi anàssim i com que no havíem assistit a cap encontre des de qui en formam part, ni internacional ni nacional, vàrem pensar que era interessant anar a veure de primera mà com el moviment Slow City s'implementava a un municipi. Allà vàrem poder comprovar en primera persona que les polítiques slows eren beneficioses per a la població local, respecte al medi ambient, polítiques de contenció turística, promoció de la cultura i de la identitat pròpia, mobilitat, joventut. El viatge no va ser patrocinat per ningú, cada ajuntament es va fer càrrec de les seves despeses. Mos poden dir qui ha pagat i ha autoritzat els aparells de gimnasi tant a la colònia com a la plaça Margalí de Perelló. El motiu d'aquesta pregunta és perquè a un plenari que el Partit Popular va demanar en aquest consistori que se posassin aparells precisament a la plaça de Margalí de Perelló. El senyor Balda ens va dir que no estava previst posar-los, vull creure com a suavament, va dir que no estava previst posar-los. I ara demanem que hem vist que s'han col·locat, malament que hi hagi un ròtol que posa qui els ha posat, a veure si l'autorització l'ha d'anar a l'Ajuntament i va pagar tot el Consell de Mallorca. Sí, ara t'ho explico. Bé, s'han posat 3 parts saludables.
s'han posat a la plaça Margalida Parelló Tous, a la plaça d'en Fesol i també a la zona verda de l'Estanyol. Aquests aparells corresponen a una subvenció en espècie que va treure el Consell de Mallorca l'any 2022, amb una convocatòria de subvencions en espècie a favor dels ajuntaments de Mallorca consistents en el lliurament i la instal·lació d'equipaments per a la pràctica i l'activitat física i esportiva a l'aire lliure del Departament de Medi Ambient, Medi Rural i Esport del Consell de Mallorca. L'acord d'aquesta convocatòria es va publicar al BOIP 156 de 1 de desembre de 2022. A través d'aquesta subvenció també s'han col·locat el parc de skate i els 2 parcs de calistènia. Molt bé. Això és el que volia que el poble sapigués, no res més. Perquè també és clar, vàrem fer aquesta pregunta aleshores per poder ser això i no pareixia que l'equip de govern no estava molt disposat a col·locar. Bueno, l'equip de govern ja vull dir que en el disseny de la plaça de Margalida Parelló Tous ja hi havia aquest parc saludable. Ja es tenen, per tant la predisposició ja era perquè ja es tenen i estic xerrant de fa 3-4 anys. El que te vaig dir és que nosaltres vàrem aprofitar, que nosaltres no teníem intenció de fer-ho perquè sabíem que estava sol·licitat aquesta subvenció i aquesta subvenció va venir donada. El problema és que com que anava per lots, aquest lot d'elements saludables va quedar desert i se va haver de tornar a licitar i per això s'ha retardat d'aquestes altres. Ja no m'invento això, gràcies a Déu, per un motiu, una sèrie de motius que jo estic molt content. Tot el que xerram, gràcies a Ràdio Horta Municipal i el que escriu la senyora secretària de turno, tot queda escrit. Vull dir que es pot cercar aquesta moció, aquest prec del plenari, ara no et puc dir de cap quin era, però què era això, aquesta petició. Però molt bé, la qüestió és que hi siguin i poca cosa més. També ens demanen a veure quan se posarà en funcionament la pantalla informativa que hi ha a la fatxada de l'edifici municipal de les places Conqueridor, que ha estat el seu cost i qui ho ha pagat. Diríem, la pantalla informativa de la façana de l'edifici municipal de la plaça Conqueridor ha estat obtinguda amb una subvenció en espècie del Consell de Mallorca, concretament del Departament de Promoció Econòmica i Desenvolupament Local. Subvencions en espècie concedides al Consell de Mallorca a favor dels ajuntaments de Mallorca de població de 5.000 a 20.000 habitants, consistents en ajudes amb enfortiment de l'activitat pública. Va ser publicada el dia 7 de novembre del 24 i a nosaltres ens van concedir, entre altres coses, diríem 189 bosses de tela reutilitzables, 26 aparcaments de bicicletes i aquests 2 tòtems. Un està col·locat, si no vaig errat, en el teatre, a la pantalla del teatre, i l'altre està col·locat aquí on tu dius que és a la plaça del Conqueridor. Fa falta que ens instal·lin el software per començar, o que ens autoritzin per començar a posar-los en funcionament. També ens demanen i demanem si ens poden dir quan canviarà la nomenclatura dels carrers del Parell de Hinojosa del Valle. Bé, no tenim data encara, perquè en tot cas és una data que podem pactar entre tots, el que sí que puc dir és que tenim les rajoles ja. Això sí que són aquí, pactarem en tot cas i jo crec que estaria bé intentar pactar una data que diríem la Valdesa de Hinojosa del Valle pogués ser per aquí, intentam a veure si és així, i després consensuam un poc entre tots la data que ens vagi bé. No tinc data establerta per això. No està escrit, però ja deveu fer qualque gestió en l'Ajuntament d'Hinojosa del Valle, els deveu haver dit al Manco. Sí, se va dir. Si deia que és l'Ajuntament d'Artà, no? Varen tenir contacte ja amb ells. I com a darrera pregunta, dia 4 de maig se farà la Fira del Peix a la colònia i demanem si l'Ajuntament d'Artà organitza i col·labora, o només col·labora a la Fira del Peix de la colònia de Sant Pere. La Fira del Peix de la colònia l'organitza l'Ajuntament. Sí que és cert que l'organització és de diumenge, dia 4 de maig. Dia 3 hi ha uns actes que fan des del Centre Cultural i el que fa l'Ajuntament en aquest acte de dia 3 és col·laborar sobretot en tema d'infraestructura.
Hi ha hagut reunions per aquesta fira en sos piraires. Els firaires, En sos piraires. En la gent En la gent que participa hi ha que hi hagut contactes. Muy bien. I dai, moltes gràcies i poca cosa més. Molt bé. Claro. Els que han posat a la plaça de Margalida Perelló. Qui ha decidit l'ubicació d'aquests aparells? Off the record. Ara després ja te contestaré. Vale. Vale. Que vam a plenari. Molt bé. Moltes gràcies.